El Vallès Occidental està preparat per un inici de curs excepcional el pròxim dia 14 amb totes les garanties sanitàries i de neteja que converteixen els centres d'ensenyament en espais segurs. Així ho transmet el Consell d'Alcaldies al Consell Comarcal, que aquest dimecres ha tancat la coordinació amb els departaments d'ensenyament i salut de la Generalitat de cara a l'inici de curs. Les escoles són espais segurs, també donar aquest missatge al conjunt de la població. Són espais en els quals, a través dels diferents protocols que seran d'aplicació a partir del dia 14, doncs es podrà garantir aquesta presencialitat amb les màximes garanties sanitàries. Estem preparats per iniciar el curs davant de, evidentment, una situació que és excepcional i incerta i a la qual ens anem adaptant també a mesura que l'epidèmia va evolucionant. Només hem de transmetre confiança i seguretat i, sobretot, preservar el dret a l'educació dels nostres infants. La Generalitat destaca l'esforç fet entre tots els departaments implicats i els 8.000 nous professors per arribar a l'inici d'un curs amb tots els protocols activats en cas de detectar un focus del virus. En el canal de Telegram Salut Escola es publicarà tota la informació dels casos que surtin en un intent de tranquil·litzar els pares i d'evitar rumors i falses notícies. El govern fa una crida a la responsabilitat de tots els col·lectius que treballen en el sector de l'ensenyament per garantir la igualtat i la cohesió social entre tots els alumnes. Per la seva banda, el Departament de Salut tindrà en l'entorn escolar una nova font de dades epidemiològiques i tallar amb més eficàcia els focus de transmissió.